Bon vespre, moltes gràcies per ser aquí, el pregó del Mercat del Ram, a tots els que avui presencialment podeu venir doncs, a aquesta sala de la columna i els que, aprofitant doncs, el 9-9 i tot el que serien els canals doncs, que ens ha portat aquestes possibilitats de mitjans, que podem seguir doncs, aquest pregó del Mercat del Ram. I sobretot doncs, una benvinguda a la delegada del govern, que mai falla i sempre ens acompanya, i sobretot en els actes importants de ciutat, el vicepresident del Consell, del Consell Comarcal, perdona, el rector de la nostra universitat, regidor, regidores, membres també del Consell d'Osona de Comerç i tots els que formeu part de la ciutadania i que avui ens heu volgut acompanyar. I estem molt contents, s'ha de dir que, tot i que en una època encara de pandèmia i que la ciutat de Vic com Osona encara hem d'estar doncs, molt alerta de la situació que estem vivint, avui estem contents de poder fer doncs, aquest pregó del Mercat del Ram, perquè vol dir que la ciutat doncs, la podem celebrar. I sabeu que venim d'un any que vam haver de renunciar a una decisió difícil, us he de dir com a alcaldessa va ser una de les primeres decisions que vam haver de prendre de no fer el Mercat del Ram i com sabeu la importància d'aquesta festa per la nostra ciutat, veritablement doncs, va ser una decisió difícil. Per això que avui estem contents de poder ser aquí i poder tenir doncs, la mateixa pregonera que estava doncs, preparada per el que era la diada de l'any passat, l'Elisabet Viladecans, que li agraeixo que tant aquella vegada com aquesta ha volgut doncs, venir aquí nosaltres a fer doncs, aquest pregó. Doncs, contents de ser aquí i esperem doncs, que us agradi i molt contents de poder evidentment doncs, iniciar tot aquest cap de setmana de Mercat del Ram, la gran festa doncs, de la nostra ciutat. I passo la paraula doncs, al regidor Titi Roca com a president de Fires i Mercats de la nostra ciutat. Gràcies i bona tarda a tothom, bona tarda a autoritats, bona tarda a companys regidors, bona tarda a tothom, bona tarda a Elisabet. Abans de presentar a la pregonera, l'Elisabet Viladecans Marçal, només donar, jo crec que és adient donar les gràcies a tot l'equip de Fires i Mercats, perquè un any després d'una gran feina podem dir que farem un Mercat del Ram diferent, però un Mercat del Ram segur, i per tant animo a que tothom disfruti d'aquest mercat diferent, però sobretot ressaltar aquesta seguretat i per tant que la gent disfruti d'aquesta gran festa de Vic i comarca. Sense més, presentar-vos l'Elisabet Marçal, catedràtica d'Economia de la Universitat de Barcelona i investigadora associada al Center for Economic Policy de Research i al Centro de Estudios Monetarios y Financieros. És directora de la Càtedra en Economia Urbana de la Universitat de Barcelona i també del Programa de Recerca Ciutats de l'Institut d'Economia de Barcelona. Ha estat investigadora predoctoral a la Universitat de Birmingham i des de l'any 2010 realitza regularment visites de recerca al Departament d'Economia de la Universitat de Califòrnia. És i ha estat investigadora principal de projectes de recerca tant nacionals com internacionals. La seva recerca ha estat publicada a revistes acadèmiques de màxim nivell. Assessora amb regularitat a administracions locals i institucions públiques en temes lligats a l'economia de les ciutats i en el disseny de polítiques públiques locals. És un orgull, per això, comptar amb l'Elisabet Viladecans Marçal, una vigatana, un exemple de talent i coneixement, perquè ens pronuncia aquest any sí el pregó del Mercat del Ram, que s'anomena Ciutats del passat, del present i del futur. Gràcies, Elisabet, i la paraula és teva. Moltes gràcies, alcaldessa, moltes gràcies, regidor i resta de personalitats que esteu avui a la sala. Ara sí. És un plaer molt gran ser avui aquí, per mi, per ser la meva ciutat i per poder participar aquest acte que, com bé sabeu, dona el tret de sortida, que es diu, del Mercat del Ram. Com ja ha dit l'alcaldessa, a mi se m'ha fet l'encàrrec ara fa un any. I, de fet, el títol del pregó és exactament el mateix. El contingut, us prometo que no, perquè en un any les coses han canviat i hem après moltes coses que no sabíem de les ciutats.
però aquest any hi ha Mercat del Ram, un Mercat del Ram molt especial, que té un pregó molt especial. És a dir, els que ens veuen i que no són aquí, la sala de columna no està plena, està mig plena, tothom porta mascareta, tenim finestres obertes, i molta gent que volia venir, o no ha pogut venir perquè no hi cap, o per precaució. Els meus pares són a casa, i s'ho estan mirant des del sofà. Haguessin pogut venir, però per prudència no són aquí. I per tant direu, ostres, quin greu. És greu, però s'ho miren des de la televisió i ens està mirant gent des de Vic i gent des de l'altra banda del món. Per tant, el que és una limitació ha estat també una oportunitat de que el pregó del Mercat del Ram es vegi molt més enllà de Vic. I per tant, una mica aquesta serà la idea del que avui us explicaré. Com d'una limitació molt gran, com d'una situació complicada que estem visquent, si ens reinventem, per exemple, retransmetent en directe el pregó del Mercat del Ram, les coses poden anar molt millor. Aleshores, jo us parlaré de ciutats, perquè és el que jo sé. Em dedico a això a la meva recerca i em sembla que és un tema apassionant que us pot interessar. I com que no podem viatjar, perquè no ens deixen i perquè no és segur, viatjarem a través d'aquesta presentació en algunes ciutats, a la seva història, i ens mourem per entendre d'on venim, les ciutats del passat, on estem ara, les ciutats del present, i on podríem estar a les ciutats del futur, que no patiu, el meu futur és aquell en què la pandèmia s'acabi, i per tant estem parlant de mesos, com seran les ciutats d'aquí uns quants mesos, unes ciutats que ara sabem estan funcionant a poca velocitat. Aleshores, quan parlem de ciutats, parlem d'aglomeració, parlem de concentració. Aquí teniu una fotografia de satèl·lit de les llums a la nit. I podeu veure que hi ha molt de blau, molta foscor, hi ha zones del món on no hi ha llums, perquè són zones inhòspites, geogràficament complicades, o perquè són zones molt pobres, i en canvi hi ha altres zones, que aquí podeu veure una mica, que tenen llum. I alguns llums són molt brillants. Aquelles són les ciutats. Per tant, estem parlant d'aquesta concentració que la gent desitja fer en un lloc determinat i l'activitat d'aquesta gent en un lloc determinat. Si fem un zoom i ens acostem una mica més, llavors ens plantem a Europa. A Europa hi ha molta llum, perquè és un teixit de ciutats molt gran, però també hi ha llums de diferents intensitats. N'hi ha que brillen molt, ciutats molt grans, n'hi ha que no tant, i n'hi ha de més petites. Però el teixit urbà europeu està molt clar. A la banda de baix a la dreta tenim la foto de satèl·lit de Vic. També des de molt lluny la NASA fa fotos i tenim aquesta llum, aquest quadret vermell, és Vic a la nit. Una aglomeració, una ciutat d'un tamany mitjanet, però que també està allà. Perquè la idea és que les ciutats són atractives i la gent hi vol viure. Fixeu-vos que a Europa, avui, el 75% de la gent viu en zones urbanes. I dieu, home, això és molt. Doncs encara serà més gran, perquè es preveu, si no hi ha cap canvi, veurem al final com acaba, que en els propers anys aquest fenomen, el fet de que la gent vol viure a les ciutats, anirà creixent. I es preveu que d'aquí unes quantes dècades sigui el 85%. D'acord? Aquesta urbanització, el fet de que la gent se'n va cap a les ciutats. Quan pensem en Catalunya, direm, i això com funciona aquí? Doncs a Catalunya el fenomen urbà és realment molt important. En el cas de Catalunya, 9... Ai, perdoneu. És que la mascareta... Vinga. A Catalunya us deia... 9 de cada 10 habitants... Ups. No, espera. Ai. Vinga. 9 de cada 10 habitants a Catalunya viuen en zones urbanes, viuen en ciutats, i diu, i ocupen molt? No, perquè els edificis que ocupen aquesta gent, les seves cases, les seves empreses, no ocupen més de l'1% del territori. Per tant, deu passar alguna cosa que fa que tots volem estar concentrats en poc espai. I doncs què és una ciutat? Una ciutat és l'absència d'espai físic, és que estem tots molt junts, és la densitat, és la proximitat. Ara entenem com les pandèmies ens ataquen, perquè estem tots molt junts, aquesta és l'essència de les ciutats. I aleshores, anem una mica a fer un passeig pel passat. D'on venim? Perquè algú podria pensar, és un fenomen nou, això de les ciutats. No és cert. Les primeres civilitzacions antigues ja tenien ciutats. I per tant, val la pena entendre d'on venim per saber on estem ara. Hi va haver un antropòleg que fa uns quants anys ja va dir, potser una mica exageradament, la ciutat
és el millor invent de la humanitat. Les ciutats funcionen, les ciutats ens fan anar endavant, és per això que les hem de cuidar. I aleshores, si ens preguntem, i per què existeix una ciutat? Per què hi ha aquesta tendència a que la gent, a que les activitats es concentrin, i en alguns casos es concentrin molt? Depèn a qui li demanem, la resposta serà diferent. A un historiador, si li demanem per què existeixen les ciutats, ens dirà per raons de defensa, perquè pensem en aquella ciutat emmurallada on la gent està dintre i quan hi ha un conflicte i una guerra protegeix els habitants. A un sociòleg que es preocupa per les relacions humanes ens dirà no, les ciutats existeixen perquè a la gent li agrada estar a la vora d'altra gent i per això estan a les ciutats. I si la pregunta és un economista, aquest serà tot molt més complicat i acabarà dient tot això és cert, la història ens explica les ciutats, les relacions humanes ens expliquen les ciutats, però és que un economista ens dirà les ciutats suposen uns avantatges molt importants que les fa atractives, deia el regidor, de talent, de llocs de treball innovadors, d'atractius d'oci, perquè les ciutats tenen comerç, perquè les ciutats tenen restaurants, perquè són llocs on la gent hi vol anar. Les ciutats tenen talent que les fa més productives i més innovadores. Per això creixen les economies, perquè les ciutats són les que es tiren. D'acord? I això és molt important tenir-ho clar ara, i ho tenim clar des de fa molts segles, perquè per això estaven allà. Aleshores, ara anem a fer una mica un passeig al passat, i veurem algunes imatges per entendre d'on venim. Podríem anar molt endarrere, perquè les primeres civilitzacions, com us deia, ja tenien ciutats, però jo he pensat que anirem endarrere a Europa. I la primera ciutat que ens ve al cap, com a la gran ciutat, la gran urbe, és Atenes. En l'època dels grecs, Atenes era aquella ciutat que atreia talent, que era innovadora, que va inventar la democràcia, que va inventar la filosofia, el drama, tot lo important passava allà, tota la creativitat passava allà. I si us fixeu en aquesta il·lustració que teniu aquí, que òbviament és una reproducció, les ciutats gregues tenien una part molt important, que era l'àgora, que era la plaça, el lloc on es trobava la gent. I l'àgora és el lloc que representa millor aquesta idea d'interacció i contacte dels habitants d'una ciutat. Això era el que feien els grecs, Atenes, juntament amb les altres ciutats d'aquella civilització. Més endavant van arribar els romans. Aquí tenim una reproducció de Roma, aquesta reproducció és del segle XIX. Els romans també eren uns amants de les ciutats. I a més, aquí, com diu aquí, els romans han estat els millors arquitectes, no només de les ciutats, que les construïen magníficament, de les connexions entre ciutats, de les calçades romanes, dels aqueductes, d'aquells serveis de canalització d'aigües residuals a les ciutats romanes. Ja. Per tant, Roma, o l'imperi romà, va continuar sent una etapa on les ciutats eren l'essència d'aquell imperi. Eren les que exemplificaven el comerç, exemplificaven, diríem, la prosperitat. Aquesta seria la paraula. Després de l'imperi romà, quan cau l'imperi romà, entrem en una etapa fosca per les ciutats. L'etapa, diríem, de l'època feudal, les ciutats queden com perden població, la gent se'n va, tenim uns conflictes, i hem d'esperar molts segles perquè, amb el Renaixement, les ciutats tornin a sorgir. I aquí tenim dues ciutats italianes que són les que van encapçalar aquesta idea de que les ciutats tornen a agafar l'empenta que calia, tornen a treure el talent, els principals creatius, l'art. A la banda esquerra teniu una pintura que és Florència, a la banda dreta teniu una pintura que és Venècia. D'acord? Aquestes grans ciutats amb el comerç, amb l'art, amb la creativitat, i que eren les que, com havien fet les ciutats romanes, anaven cap al capítol de la prosperitat. He parlat de mercats, i si parlem de mercats, ha de sortir Vic, ciutat de fires i mercats. Home, Vic no és Florència i Vic no és Venècia, perquè és més petita, bàsicament. Però també té el seu mercat, també té la seva plaça. Aquí tenim dues fotografies. La de la dreta, segur que sé l'any, perquè ho poses, de l'any 1927, i és d'un mercat setmanal a la plaça d'aquí Vic. La que teniu a la vostra esquerra és un mercat del Ram, que jo calculo més o menys pels mateixos anys. Mireu com estava la Rambla del Cama, no passava ni una agulla. Gentada, carros, animals, és l'essència d'una ciutat, un mercat. Si volem entendre què passa a una ciutat, anem al mercat el dissabte. Veureu que la gent fa negoci, intercanvia informació, intercanvia coneixement. De fet, en aquests mercats, en aquelles èpoques, era un mercat també de matrimonis, i les pubilles i els eros baixaven a intentar com es casaven també
a les ciutats. Per tant, era molt important el que passava. Això és el que teníem a Vic fa uns quants anys, i les ciutats al llarg del segle XX, aquí estàvem als anys 20, han anat liderant aquesta situació de creixement, prosperitat, innovació, etc. Però ara resulta que hem arribat al present, i el present de les ciutats properes i llunyanes està, diríem, molt marcat per la pandèmia, per la Covid. L'alcaldessa deia, fa un any havíem de fer el pregó i no el vam fer. Portem un any pensant en la pandèmia, portem un any aprenent com tractar aquesta pandèmia. Òbviament, i aquí cal fer una aturada important, l'impacte més immediat de la pandèmia és l'impacte sanitari. I això és important tenir-ho present. Per tant, aquí jo voldria fer un record a les famílies que han tingut familiars malalts, alguns no han superat, i per tant aquest ha sigut l'impacte més dramàtic, més greu i molt important d'aquesta pandèmia. Un cop hem vist aquest impacte que ha afectat a la salut de les persones, la segona gran afectada és la ciutat, és el lloc on viuen aquestes persones. Perquè jo us deia abans, la ciutat és densitat, no hi ha distància entre nosaltres. Les pandèmies ens fan molt vulnerables, perquè precisament aquesta no distància és el que provoca que la pandèmia tingui èxit. Juntament amb èpoques de fam, juntament amb conflictes bèl·lics, les pandèmies, i veu que ho poso en plural perquè no n'hi ha només una, han estat el principal enemic de les ciutats. I ara en tenim una de molt grossa, amb la que no comptàvem i que porta mesos i mesos afectant la vida de les ciutats i que sembla que encara durarà una mica més. La pregunta és, això no ho hem viscut mai? I tant. Recordo, jo us ho explicaré ara, però no fa gaires mesos, un article 9-9 explicant altres pandèmies a les ciutats d'Osona. És a dir, històricament, i ara hi farem un altre passeig, descobrirem que les pandèmies no són una cosa nova. De fet, en tenim alguna de molt recent que segurament es va voler oblidar. Si anem endarrere, podríem anar a Atenes a buscar una gran pandèmia que va tenir el 400 abans de Crist. No he anat tan endarrere jo, he anat una mica més a la vora, al segle XIV. La gran pesta negra, que és potser un dels impactes més greus que ha viscut la humanitat, és aquesta pandèmia que va afectar les ciutats, això és un grapat de Boccaccio, i tenim Florència al segle XIV. Veieu la gent morint-se, afectada per la pesta negra, la pesta bubònica, les fogueres, la gent fugint de les ciutats. Aquesta pandèmia, les xifres, si em permeteu, potser no són molt exactes, però aproximadament es diu que va matar la meitat de la població d'Europa. És a dir, va ser devastadora. Va ser una cosa d'una dimensió mai vista i potser és un dels aconteixements de la humanitat més durs que s'ha viscut mai. Però fins a la realitat en tenim alguna altra més de pandèmia que se'ns va costant, on veurem gestos que ara potser ens són més familiars. Anem una mica més endavant, segle XIX, el còlera. D'acord? Aquesta és una altra pandèmia que va tenir diferents onades, afectava de forma diferent, anava molt lligada a aspectes de salubritat de les ciutats i va també matar milions de persones. La imatge penso que és curiosa perquè aquesta imatge és de Nàpols, de l'estació de Nàpols, i no sé si es veu bé, hi ha un empleat que està netejant un sac de cartes, intentant desinfectar. No sé si recordeu fa uns mesos com també desinfectàvem les bosses, per dir si aconseguim que el virus no ens afecti. Estem parlant del segle XIX, un virus que va ser devastador, va afectar diferents moments del temps a diferents ciutats i, com us deia, va causar la mort de moltes persones. I arribem a la pandèmia que tenim més propera i també més semblant pel tipus de malaltia i pel tipus de la gestió que se'n va fer. La grip espanyola, un incís, grip espanyola, no sé si heu llegit potser perquè se n'ha parlat força, el perquè d'aquest nom. Sembla que és que Espanya hagués estat molt més afectada per aquesta grip, que l'hem de situar entre els anys 1918 i 1919. No és cert. Quin és el problema o quin és el tema? En aquesta etapa, els grans països europeus, França, Itàlia, Gran Bretanya, el que ara és Alemanya, estaven en un conflicte bèl·lic, la Primera Guerra Mundial, molt greu, molt intens. I, per tant, no els interessava gaire parlar d'aquesta malaltia i els diaris no en parlaven. En canvi, la premsa espanyola, Espanya era un país, com sabeu, que no va participar d'aquesta guerra, i sortia més informació. I algú va dir, ah, això és la grip espanyola. Per tant, primera idea interessant, això va afectar arreu del món. De fet, veureu que les fotos que jo us poso, que penso que són interessants, no són precisament d'Espanya ni d'Europa, perquè estem parlant de pandèmies globals. Això és San Francisco, l'any 1918,
i tota aquesta colla de gent estan fent cua per anar a buscar mascaretes. Aquí hi ha un rètol petit que diu grip, s'ha de portar mascareta. Si em permeteu, el tema de la distància no ho tenien tan clar. Segurament ara les cues les faríem una mica diferents, però la idea de això està set per l'aire, ens hem de cobrir, ja anava per aquí. Una altra imatge, que jo diria que aquí l'alcaldessa s'hi sentirà una mica representada, un hospital que es va crear expressament perquè els mitjans que tenien les ciutats no donaven l'abast. I això és una altra ciutat americana, d'Iowa, l'any 1918, que van haver, no diria improvisar, però buscar mitjans com fos per poder tractar la gent. Això crec que també ens sona i ens és familiar. Estem parlant de fa 100 anys, eh? Pot semblar molt, pot semblar poc. Després d'aquesta gran pandèmia, ara fa un any o una mica més, vam començar a sentir notícies que venien de la Xina, de que passava una cosa. Venien de la Xina estava molt lluny, però vam descobrir que això venia molt ràpid i que es desmetia molt ràpid, i les ciutats es van quedar d'aquesta manera, buides. Tota l'essència que explicava, de l'aglomeració, dels mercats, de l'alegria, del contacte, fora. Durant uns mesos del tot, i ara, bueno, diguem que estem en una activitat, diríem, amb un percentatge que no és el 100%. I la pandèmia ha afectat a tot el món. I a més, ens han informat, diríem, al minut, cosa que segurament a la grip del 1919 no era així. Ara estem sabent a cada minut, a cada dia, quants afectats, quantes defuncions, etc. Totes les ciutats. Aquí dalt teniu Londres, buida, una ciutat global, interactiva, però sí, mira, buida. Venècia, ciutat turística, buida. Barcelona, Vic. Totes les ciutats buides, per tant, totes aquelles virtuts que tenien les ciutats han desaparegut. Totes les ciutats s'han estat afectades de la mateixa manera? La resposta és que no. Hi ha hagut ciutats més afectades que d'altres, d'acord? Sobretot si tenim en compte el seu tamany, controlant pel seu tamany. Al principi, quan no en sabíem gaire, ens vàrem pensar que les ciutats grans eren les que tenien més problemes, que les ciutats grans eren les que ens estava arribant, no? Aquesta ciutat Wuhan, a la Xina, que és molt gran, no sé quants milions té, ara això està a Milà, ara això està a Barcelona, això està a Madrid, no patim que aquí no ens arribarà, perquè això passa només a les ciutats grans. Això no era cert. Va passar a Nova York. Ah, no, però mira, una altra ciutat gran. No és cert. Ara hem comprovat amb el temps, el tamany de la ciutat no era l'explicació, la densitat tampoc, el clima tampoc, era la connectivitat de les ciutats, perquè el virus arribava primer en aquelles ciutats i d'allà s'anava repartint. On ha estat més greu l'impacte? No pas a les més grans, que potser tenien una infraestructura sanitària més potent. Ha estat a llocs més petits o a llocs més remots, d'acord? Més rurals, etc. La connectivitat és una part de l'explicació, perquè el virus es mou, i l'especialització d'aquestes ciutats. Aquelles ciutats que varen poder deixar la gent endreçada a les cases amb més quantitat, perquè treballaven des de casa, ha estat molt menys afectada. Per exemple, veiem San Francisco, és un bon exemple. A San Francisco, una bona part de la població treballa en el sector de tecnologies avançades, en aquestes grans empreses, Facebook, Google, que estan allà instal·lades. Aquestes grans empreses, ja el mes de febrer, van enviar tots els treballadors a casa, perquè veien que allò anava per on anava, i per tant, San Francisco com a ciutat ha estat de les menys afectades en un país com sabeu, Estats Units, que ha estat molt afectat. El mateix podríem explicar de ciutats més properes, aquelles que han pogut moure la gent a treballar cap a casa i que han pogut reduir l'activitat més i tancar més, han tingut menys afectació. Les que no han pogut fer, perquè no han pogut deixar de fer certa activitat, que l'activitat s'ha de seguir fent, doncs han estat més afectades. Dins de les ciutats, tampoc ha estat homogeni l'impacte. Òbviament, els centres de les ciutats han estat més afectats, i ara veiem el centre de la ciutat de Vic, on el comerç se'n ressent, els espais de treball se'n ressenten, les oficines estan buides, els restaurants estan a mig gas, perquè és on hi havia l'activitat. I entre altres barris de la ciutat, alguns també estan més afectats pels altres. Per tant, hem après a entendre que havíem de vigilar molt bé com volíem mesurar les coses, perquè no era tan fàcil com dir afecta a totes les ciutats. No, depèn de la gestió que es faci, depèn de com es faci, les ciutats l'efecte és diferent. El que està clar és que aquest virus ha canviat la forma en la que vivim a la ciutat. Com comprem? Ara comprem diferent. I durant uns mesos vàrem comprar molt diferent, perquè no podíem anar a comprar. I aleshores vam descobrir amb molta intensitat el comerç electrònic, que té les seves coses bones i les seves coses dolentes, però que va ser una nova forma de fer.
i que posa una mica en situació compromesa el Congrés Tradicional. De moment ho ha fet. Veurem si això seguirà així o no. Com treballem? Ara treballem diferent. Molts treballem des de casa. Molts fem classes des de casa. Molts estudiem des de casa. Tenim unes tecnologies que ja les coneixíem, però que no les fèiem servir, i que ara hem descobert que estan aquí. I, per tant, que podem més o menys seguir treballant i seguir estudiant. Comentàvem amb l'alcaldessa la generació d'estudiants que fa un any que no van a les aules, no parlo dels més jovenets, sinó dels més jovenassos. Els estudiants de la universitat, que són aquella generació que porten un any sense anar a les aules i estudiant, doncs, com veieu aquí, a través de l'ordinador. Com ens movem? Ens movem menys, perquè no ens podem moure més del que ens indiquen i les ciutats ens estan quedant petites perquè hi ha menys mobilitat. Us deia jo d'Atenes, de Venècia, de Florència, que són ciutats obertes al món i que volen mobilitat i que volen entrada i sortida. Això se'ns ha quedat parat. No només hi ha menys gent que ve i que va, sinó que ens movem diferent, i aquest és un tema que haurem de reconduir a les ciutats més grans. El transport públic ara sembla menys atractiu. Està comprovat que no és en el transport públic on hi ha contagi, però la gent no s'hi fica i ara anem tots amb cotxe. I aquest és un tema diferent. O anem amb bicicleta quan posem uns carrils bici que aprofiten per posar simultàniament en el moment de la pandèmia. Però ens movem diferent. Com ens relacionem? Aquesta és la part més complicada. Ens relacionem diferent, amb diferent intensitat i amb persones diferents. I quan jo us explicava que les ciutats innoven, innoven perquè la gent es troba i sorgeixen les idees. Aquestes trobades sovint són espontànies. La pandèmia no ens permet trobades espontànies. La pandèmia no ens permet allò de em trobo pel passadís, intercanvio una idea i d'aquí en farem una cosa. Ara tot està més controlat. I aquest és un problema. Les relacions a la feina són diferents, i això pot tenir conseqüències en contextos d'innovació, en contextos de creixement, i en les relacions personals. Aquí tenim dos amics que fan un cafè a través de l'ordinador, perquè no es pot fer. Ara ja tenim una situació una mica diferent, però no tenim la llibertat que teníem abans. La tecnologia té un valor i li hem de donar. I totes aquestes eines, com us deia fa un moment, ja existien. El que passa és que no les fèiem servir. Ara les hem descobert i veurem si es quedaran o no. Ciutats del futur. Qui em sap greu, però no tinc fotos, perquè no sé com serà això. I per tant, us hauria d'explicar, intuir, per on ens sembla que això pot anar. Titular, incerteses. És que tampoc sabem segur què passarà. Diu, home, fantàstic, nosaltres venim aquí que ens hagi de la resposta. No, no la tenim. Sabem per on pot anar, però no sabem exactament. El que sí que està clar és que s'obre un món d'oportunitats. I ja les estem veient, i al final us n'explicaré alguna. Quan hem vist que la tecnologia substitueix a les relacions personals, quan hem vist que les empreses ja no cal anar-hi i anem menys dies, algú ha fet previsions molt pessimistes i ha dit les ciutats es moriran. Les més grans, segur. Perquè tota aquella essència que les definia ja no cal. Ara ho fem tot a través de les tecnologies i, per tant, les ciutats se'ns moriran i la gent marxarà. Bueno, primer de tot, la història és molt sàvia i sempre ens dona informació. Les pandèmies que jo us explicava abans, totes, les ciutats es van recuperar, totes, i van sortir amb més força fins i tot. Després de l'impacte del còlera, que va suposar una innovació arrel d'aquesta pandèmia en molts aspectes sanitaris, les grans ciutats europees, París, Londres, Barcelona, van sorgir amb més força que mai, després d'una pandèmia que havia matat milions de persones. Per tant, jo, la meva perspectiva és aquesta. Les ciutats, i tant que tornaran. Potser tornaran diferents. Potser tornaran diferents. Potser alguns dels aspectes que ara hem redescobert es quedaran. I aquí en surt un, el teletreball. Dius, ah, però vols dir que això de treballar des de casa no s'acabarà? Pot ser que no. Ja hi ha grans empreses que diuen, no, no, ara a partir d'ara 3 dies a l'oficina i prou. Ara a partir d'ara 2 dies i prou. Per tant, pot ser que el teletreball es quedi. Però ja veureu que això també és una oportunitat, i per algunes ciutats més que per d'altres, i després diguem-ne us ho explicaré. Per tant, algun dels elements que hem redescobert, per força i amb molta rapidesa, potser es quedarà, perquè potser haurem descobert que algunes reunions fetes, diríem, a distància no estan tan malament, que quan les fèiem també eren molt llargues i que ara són més eficients.
Jo parlo d'oportunitats. Aquí n'hi ha quatre, en podria dir moltes més, i són les que ara us desenvoluparé. Cal repensar les ciutats, estem davant de l'equip, diríem, que governa aquesta ciutat, està tot el dia repensant, reinventant, aviam com ho fem tot. Ara més que mai, d'acord? Perquè això, la ciutat ens quedarà molt, molt, molt tocada i hem de ser més innovadors i hem de repensar més que mai. Aprofitar per ser creatius, aprofitar per fer coses diferents de com les fèiem, per descobrir espais que no coneixíem, per fer les coses diferent. I segurament seran millor de com les fèiem abans. I per tant, allò dèiem, ostres, és que abans era millor. No, és que ara és diferent i mira, al final he descobert que d'aquesta forma, sovint aquests xocs tan dramàtics ens obliguen a canviar les coses. A vegades, quan tot va bé, no cal tocar-ho. Escolta, no fos que se'ns espatlli. Aquest xoc t'obliga i dius, home, i a vegades descobreixes que una gestió, que una política, ara la fas millor. Les ciutats mitjanes, jo Vic la posaria en aquesta categoria, tenen una oportunitat aquí, perquè tenen atractius diferents. Si les ciutats grans han de patir, pot ser que les mitjanes aquí tinguin un punt d'atreure certes persones que puguin decidir treballar a distància i que diguin, home, anem a Vic, que té un entorn com el que té, que tinc habitatges més grans i que té uns atractius que eventualment una ciutat més gran no em podrà donar. Per tant, aquí hi ha les ciutats mitjanes que han vist dir, ep, anem a veure si per aquesta via podem atreure algun talent que no tinguem encara i que digui, no, no, ara sí que hi puc anar a Vic, perquè ara sí que s'hi pot viure, perquè m'ofereix una qualitat de vida que jo no tinc a la gran ciutat i que ara la puc gaudir i abans no podia. Un tema que ens va semblar, o fa mesos que sembla que no en parlem gaire, i dius, no, és que això deu haver passat, i és un tema que hem de tornar a reprendre, el canvi climàtic, perquè hi és, ja ho sabem que hi és, no el que vindrà, no, el que hi és. I degut a la pandèmia, home, ha passat a un segon pla. És molt interessant veure que algú va dir, home, la pandèmia té alguna part positiva. Quan ens van tancar, quan l'economia es va reduir a mínims, la contaminació va baixar a mínims molt, molt baixos. Hem dit, mira, ja està, ja ho tenim arreglat, ara no hem pas de patir, perquè ara tenim uns nivells de contaminació, a les ciutats ara anem bé, no hem de patir per l'ozó, etc. Vam obrir una mica, xumbo, i la contaminació torna a estar al nivell que la teníem abans. Per tant, aquí hi ha un deure pendent de fer. El que passa que la pandèmia també ens obre noves oportunitats, coses que potser no se'ns haurien acudit, ara sí que les podem fer. I de fet, les ciutats estan posant un esforç molt important, i Vic també és un exemple, per ser més sostenibles, per intentar que la mobilitat sigui factible i sigui el que necessitem perquè les ciutats que volem deixar en els nostres fills arribin en condicions. Perquè si no es fa això, les ciutats que els hi deixarem no serà per les pandèmies, serà perquè les haurem espatllat, perquè ja les veníem espatllant feia unes quantes dècades. Per tant, aquí jo aprofitaria per dir, aprofitem la vinentesa per repensar, fer les coses ben fetes d'una forma més sostenible. I l'últim punt, i també important, hem parlat de pandèmies en plural. La pròxima potser no tardarà 100 anys a arribar. I seria bo que no ens tornem a trobar i que seria bo que els diríem, gestors polítics no es trobin que han de patir perquè no tenim mascaretes, que han de patir perquè no tenim respiradors, que hem de patir perquè no havíem previst, aleshores, simultàniament, a intentar fer anar l'economia com s'ha de fer anar i tornar a enganxar el motor del creixement, que tornarà a ser, sens dubte, al tanto, Perquè abans he fet una reflexió i hem dit, això sembla que va començar, diuen, no saben ben bé com, a la Xina, però ho veiem tan lluny, deien, home, no, aquests xinesos, aquest país tan lluny. En setmanes va arribar a Milà, arrel d'una fira va arribar a Barcelona, d'allà va anar a Madrid, és a dir, a una velocitat, si arriba una pandèmia similar d'aquí uns anys, no anirà pas més a poc. Per tant, com que ara sabem que això és el que tindrem, com que sabem que les ciutats seguiran sent-hi i seran les mateixes o fins i tot millors, home, preparem-nos, és a dir, anem al tanto. De fet, ara els escoltem molt, els epidemiòlegs, i ara són grans estrelles i és molt important. Ja avisaven, ja ho deien, però, esclar, el dia a dia no t'ho permet, això ja et sembla impossible, no ens ho podíem pas pensar, això. Per tant, l'última reflexió és a dir, anem a intentar reprendre el que teníem, fer-ho millor, però siguem pendents que això pot ser que torni i pot ser que no tardi gaire.
I acabaré amb un missatge fent referència al mercat del ram, perquè avui això va del mercat del ram i del pregó. Penso que el mercat del ram, i ho dic molt honestament, i no perquè estigui aquí davant enfilada en la taula, és un exemple de quina ha de ser l'actitud. No podia ser que no es fes el mercat del ram. Ha de seguir això, hem de seguir endavant i hem de repensar-ho i fer-ho amb seguretat. I jo m'he mirat el programa, he estat seguint el que es fan, és aquesta la idea. I hem redescobert espais de la ciutat que no coneixíem i que la gent la portarem cap allà, i hem redescobert una casa de pagès que potser no hauríem fet, perquè els nens haurien anat a veure els porquets i ja està, i ara els hi hem muntat una atracció. Aquest és l'esperit. I per tant em va molt bé pensar en que les ciutats del futur faran com hem fet aquí. Escolta, repensem-ho, mirem com hem de fer, posem-s'hi, perquè això es necessita. Em deien fa un moment, és que en tenim tantes ganes de fer un acte junts, és que s'ha de tornar a agafar amb seguretat, perquè la pandèmia, ho dèiem i ho sabeu millor que jo, està aquí, però ens ha de permetre que d'aquí uns quants mesos, jo no vull dir anys, ja ho veieu, d'aquí uns quants mesos les ciutats es recuperin i les que tinguem d'aquí no gaires anys siguin com acaba aquí, més sostenibles, més eficients i el més important, que sembla que ens en oblidem, amb més qualitat de vida. Al final, el que volem és que la gent visqui millor en aquella ciutat i hem de fer tot el possible perquè tot ens porti a unes persones que vulguin estar allà i que visquin millor. I amb això ja hauria acabat. Només em falta dir una cosa, que és el que s'ha de dir al final, si no m'equivoco, i és felicitar-nos pel Mercat del Ram, i espero que tinguem un feliç Mercat del Ram, no en tinc cap dubte, i que el visquem, com us deia al principi, diferent, com aquest pregó que estem fent, però no perquè sigui diferent, ha de ser pitjor. I per tant, en aquesta línia jo us animo a gaudir de la festa, a gaudir dels espais nous, a gaudir d'aquests fantàstics plats que ens faran els cuiners i agafar amb optimisme i amb seguretat el que ens espera els propers mesos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elisabet. Em sembla que ens has fet una gran lliçó de parlar de ciutat i fer tota aquesta retrospectiva amb la història. I em sembla que d'aquí en podem treure moltes coses, i sobretot ara que estem en el Mercat del Ram, no? Quan nosaltres parlem d'aquesta festa i que tu comentaves, doncs, i has fet aquesta idea del passat i cap al futur, jo anava pensant que potser el Mercat del Ram, quan jo us comentava que havia hagut, diguem-ne, d'anul·lar, doncs, al llarg de la història el Mercat del Ram, ho he mirat enrere i ho vam mirar-ho per veure si això ens havia passat altres vegades, i evidentment havia passat altres vegades, havia passat per la Guerra Civil, i evidentment ara per una pandèmia ens hi tornem a trobar. Però una de les coses importants del Mercat del Ram, i a part que és la nostra gran festa de la ciutat, sobretot és pel que explicava ella, potser perquè la nostra història de la ciutat va lligada molt amb aquesta plaça, en aquest lloc, aquesta àgora que és aquest punt de trobada, i que ja parlem des del segle IX, que va començar a néixer aquesta esplanada, que el que feia era aquesta trobada de la gent, el lloc on trobar-nos, on parlar i on començar a fer tractes, no? Aquesta ciutat que nosaltres sabem que és comercial, aquesta ciutat que sempre volem que sigui dinàmica i que ara com a gestors polítics tenim, doncs, diguem-ne, el deure de continuar-la tirant amb aquest repte tan gran que pot ser, doncs, aquesta pandèmia. Però potser una de les coses que també et planteges, diguem-ne, com a ciutat i quan mires, doncs, enrere, no?, i que te n'adones, doncs, que la ciutat de Vic, i jo potser perquè m'agrada, doncs, també una mica la història i sempre em fa pensar, doncs, d'on ve aquesta ciutat, no?, i de quina herència, doncs, ens en vivim. I és aquesta ciutat, doncs, que és això, que va néixer també, doncs, dels romans, que després de l'època medieval, i que s'ha anat construint amb un tarannà, doncs, que és molt nostre i que es marca molt, doncs, en aquesta festa del Mercat del Ram. Però el que és una ciutat i com ella ha anat explicant, no?, doncs, tots els reptes de que nosaltres, doncs, com a equip de govern, la nostra intenció és anar fent una ciutat, treballant, doncs, per una ciutat, doncs, saludable, una ciutat, doncs, que s'hi visqui bé, una ciutat que doni oportunitats a la gent, doncs, perquè hi trobi el seu punt de vida de futur. Tot això és un repte i que és veritat, doncs, que la pandèmia ens ha fet, doncs, encara mirar moltes més coses. Però també m'agrada mirar el passat, i perquè a vegades, i és una mica el que dèiem, no?, tenim aquesta ciutat gràcies també, doncs, a una ciutat que hem heredat, a uns
a unes persones, a unes decisions que ens han portat aquesta ciutat d'aquí. I potser, ara que som aquí doncs, a la sala de la columna, no? Que és com l'origen d'aquest Consell de Ciutat, però fins i tot que tenim rodejat amb aquests biguetans il·lustres, a mi sempre m'agrada doncs, explicar-ho a la gent, perquè així també sempre dic no? que una ciutat també la fa que, si la coneixes més, també l'estimes més i la cuides i velles perquè sigui molt millor. M'agradaria avui parlar-vos just de quatre biguetans il·lustres que em sembla que és bo que... perquè vull lligar-ho doncs, amb aspectes que ens som hereus d'aquesta ciutat. Primer de tot, voldria que veiéssiu en Guillem de Montrodon, que tenim aquí, que aquest va ser, a part de molt important, però un detall és que va ser doncs, com el mestre de Jaume I el Conqueridor, una mica per aquest valor educatiu que tenim a la ciutat. L'altra és la Carme Cellers, una monja que sobretot va vetllar molt per les noies joves doncs, del segle XIX perquè tinguessin oportunitat d'estudiar. Aquesta defensa dels joves, aquesta defensa de la formació, aquesta defensa d'aconseguir que la gent es prepari perquè com més preparada estàs, més futur tens. L'altra, que també m'agrada explicar a vegades, és en Joaquim Salarich, que ens lliga molt la part de que potser va escriure llibres, però sobretot ell era higienista. I en aquesta època, i abans de les pandèmies, va descobrir una cosa tan fàcil que ara diria que és el gran titular de la Generalitat, no? Mans, mascaretes i què més diem ja? I distància. Doncs la higiene, que van descobrir que amb la higiene podies doncs, millorar moltes malalties. Això va lligat una mica amb aquesta idea que nosaltres volem fer de ciutat també, que és aquesta ciutat saludable, de que totes les polítiques que fem pensem en que la gent pugui tenir una millor vida. I va lligat a buscar aquesta qualitat de vida, no? Aquesta idea doncs, de que farem uns carrers més pacificats, buscar uns entorns més favorables perquè la gent hi pugui tenir unes connexions més agradables i perquè s'hi pugui viure molt més bé. I l'últim que voldria dir-vos és l'últim que vam fer en Joan Riera, que aquí Vic tenim molt conegut doncs, el que sobretot en dèiem les cases d'en Riera, que era una persona doncs, altruista, una persona que es va donar a la societat biguetana i que donava el màxim d'ajudes perquè la gent pogués tenir habitatge, perquè la gent pogués tenir oportunitat de vida en una ciutat que en un principi hi havia dificultats, com moltes altres obres socials. I és aquesta idea de visió de que per molt que volem una ciutat que avanci, una ciutat que prosperi, que volem donar el màxim d'oportunitats, també ens cuidarem doncs, dels més vulnerables, de pensar per les persones i de cuidar-los. Ens sembla que, a part de fer la ciutat, que evidentment l'hem de pensar doncs, arquitectònicament, de mobilitat, de com anar fent cada una de l'estructura de la ciutat que anem heredant, que hem heredat i que hem de pensar en el futur, també evidentment nosaltres creiem molt doncs, en aquest valor de les persones, dels qui viuen, perquè nosaltres ens som hereus i el que volem és aquest gran repte que tenim de continuar que en aquesta ciutat de Vic doncs, s'hi visqui molt bé, que puguem continuar tenint un mercat del ram que en el fons demostra aquestes ganes de promoció, de viure-hi bé, de fer-hi vida i de treballar-hi i poder-hi, doncs, evidentment, tenir-hi molt futur. I aquest és el gran repte i que em sembla que avui, tenint aquesta festa del mercat del ram, ens dona aquesta nova oportunitat que, tot i que unes condicions de pandèmia, teníem ganes doncs, de poder tornar a celebrar. I aquí un record especial, sobretot, a totes les persones que potser ho podran celebrar doncs, d'una manera molt, podríem dir, deslluïda, en el sentit de que potser estan malalts o que havien perdut familiars i, evidentment, molts biguetans que potser aquest any haguessin estat aquí doncs, degut a la Covid no hi podran ser, evidentment, un record molt especial. Però tot i així hem d'estar doncs, il·lusionats, pensant que dintre dels problemes sempre hi ha oportunitats i nosaltres som aquí entre tots per fer doncs, més ciutat i per tirar-ho molt més endavant. I m'agradaria acabar-vos amb una frase que em va escriure un amic de com ens veien una mica Vic, no? I vaig pensar doncs, que avui potser seria una bona oportunitat. I em comentava, diu, la gent de Vic, diu, esteu tocats per la boira i pel fred. Diu, per això sabeu ser càlids i transparents. I em sembla que és un bon resum de com som els biguetans. Que tingueu molt bon mercat del ram. Havíem d'acabar amb la cançó, clar. Si us la sabeu, podeu cantar, eh? Ben aviat s'han desvetllat i un sol rialler demanen per la gent que va al mercat. És un jorn de primavera
i n'és viu el prat florit de roselles, n'és encesa la nostra plana de vi. Ja les noies s'empolainen per anar al mercat de vi a dansar velles sardanes i fins per trobar marit. Mercat del Ram, orgull d'Osona, amb festa bona exult el camp. Mercat del Ram, de llors i palmes, que portes l'aires del nostre camp. Mercat del Ram, de tradició, ple de tipisme i de color. Mercat del Ram, mercat del Ram, tothom t'espera, mercat del Ram. Doncs bon mercat del Ram i gràcies per venir.